Dorian és el tipus de banda que no necessita presentació. El grup indie català porta en actiu des de 2004 i ha aconseguit mantenir-se com un referent en el panorama nacional. Ara, amb el seu últim àlbum Ritual, marquen una evolució en el so del grup introduint ritmes de diversos estils diferents. Mark Gilly, un dels seus integrants i vocalista de Dorian, assegura que ha estat una aventura musical que el nostre públic ha entès més que de sobres i afegeix que estan molt orgullosos de tenir un públic tan obert i intel·ligent. Part d'aquest públic es va reunir el passat 6 d'octubre a Buenos Aires per escoltar aquesta banda que es caracteritza per arriscar, per no tenir pèls a la llengua i per la defensa de la música feta a foc lent. L'art mai ha d'estar sotmès a la por ni a l'opinió de terceres persones. Mark Gilly, vocalista de Dorian. Com a músics, creieu que es pot fer els ulls grossos amb la injustícia, ja sigui social, política? Vosaltres, com persones públiques, sentiu alguna mena de pressió davant certs fets, com que heu de prendre partit? O al contrari, sentiu la necessitat d'aprofitar de vegades la possibilitat d'arribar a molta gent com per a obrir debats sobre temes importants per a l'evolució humana? Dorian sempre ha mostrat una mirada crítica envers la societat actual. Algunes de les nostres cançons parlen sobre la corrupció política, l'homofòbia o l'obsessió pels béns materials en aquest món tan individualista i consumista. D'altres són més optimistes i parlen d'assumptes com l'actual moviment feminista, per exemple, que nosaltres defensem en tant que vertader motor de canvi pel segle XXI. Tal és el cas de la nostra cançó Techos de Cristal. Fer els ulls grossos, mirar cap a una altra banda seria, des del meu punt de vista, una frivolitat en tant que artistes. Crec que els grups hem d'aprofitar la nostra posició per fer d'altaveu per ajudar a despertar consciències, especialment entre els més joves, això sí, sense adoctrinar. Les cançons no han de ser una classe d'escola, sinó convidar a l'oient a tenir una mirada crítica envers el seu entorn. Fer els ulls grossos. Definició: deixar fer, deixar passar quelcom aparentant no veure-ho. Atenció, no és correcta l'expressió fer la vista grossa. Exemple: la Guàrdia Urbana sol fer els ulls grossos davant els cotxes que aparquen als carrils bici.
¿qué tal está pasando, chicos?